I ja per acabar volia fer algunes recomanacions de llibres que tenen a veure amb educació emocional, de més complexes a més senzilles. La primera recomanació seria aquest llibre, ¿Por qué las cebras no tienen úlcera? És una guia de l'estrès. I aquest llibre és un llibre molt dens, val? És molt dens, molt tècnic, però una mica explica a nivell intern com és el nostre funcionament quan ens estressem. Ja només el títol i la imatge és molt interessant, perquè el que explica és que quan un lleó està en el bosc i veu una zebra o un grup de zebres, les zebres corren i el lleó, quan agafa una zebra, les altres es queden aturades. Encara que sigui a 1 metre del lleó, entenen que el lleó té gana, el lleó està menjant i les zebres estan tranquil·les. En canvi, si això passés amb humans, un grup d'humans, el lleó n'agafa un, els altres humans seguiríem corrent, i si té més fam, i si n'hi ha més, i si estan amagats. Clar, l'ésser humà viu contínuament preocupat pel passat i pel futur i mai es concentra en el present. Val? Com viu sempre preocupat, és possible que tingui una úlcera d'estómac a nivell nerviós. Això no li passarà a una zebra, no està contínuament preocupada, però els humans sí. Val? Aquesta és la raó per la que nosaltres patim estrès. Contínuament estan pensant en escenaris que mai han passat i que tal vegada n'hi passin. Més llibres. Rosa Casafont, una de les personalitats més importants en coneixement del cervell. Val? Té bastants llibres. Per mi aquest és el més fàcil de llegir, el cervell emocional. Té, per exemple, el primer, el bàsic, el Viaje a tu cerebro. De totes maneres, llegiria aquest és més fàcil de llegir. És una lectura, els dos són d'una lectura molt més senzilla que el llibre de les zebres, que és més complexa, però és un llibre per entendre el funcionament intern del nostre cervell superinteressant. Tercer llibre, estic acabant, Happy Gracia. Aquest és un llibre molt interessant, molt més fàcil de llegir, que parla una mica d'aquesta dictadura que vivim de la felicitat. Des de petit ens ensenyen Mr. Wonderful, Disney, hem de ser feliços, les pel·lícules sempre tenen final feliç, tot sempre va bé, i la realitat és que no és així. La felicitat s'ha convertit en un negoci i jo personalment, com a educador emocional, jo no vull que els vostres fills aprenguin a ser feliços. Jo vull que els vostres fills aprenguin a regular les seves emocions segons el moment que visquin. No és veritat, com diu Mr. Wonderful, que la vida és meravellosa i tots són cactus i unicornis. No és així. La vida té moments meravellosos i té moments molt complicats. I hem de saber regular i adaptar tots aquests moments. Val? És un llibre molt interessant, una mica a nivell teòric, per fer aquest relat. Un altre llibre important, quasi tots són dones, no me n'havia donat, però és una cosa que m'alegra. Sanando la pandilla que vivia dentro. Aquest és un llibre molt finat i aquest llibre una mica fa un relat d'aquells rols interns que tot tenim, per entendre que quan un diu soc una persona insegura, soc una persona insegura en tot o en alguna cosa. Tots hem d'aprendre a viure en totes aquelles pandilles internes que tenim, totes aquelles personetes. Tots som moltes personetes. Passa que ens focalitzam molt en aquelles que ens fan més mal. Un s'identifica més amb aquella part de si mateix en què se sent més fràgil. Jo, per exemple, me considero un bon lector, un bon comunicador, si voleu, però sóc un desastre com a ballarí. Sóc un desastre amb moltes coses, com a cuiner. És realment terrible com puc arribar a cuinar. Per tant, la idea és identificar aquells rols meus que són bons i que són dolents i que m'acosten i que no m'acosten. No? Aquest llibre és interessant. I el meu llibre predilecte, a nivell emocional,
Lo bueno de tener un mal dia. Aquest és un llibre que parla de les emocions d'una manera molt concreta, que parla de com funciona el nostre cos, de què estem sentint, d'aquesta connexió, i aquest llibre sí que és molt, molt interessant a nivell d'entendre això, no? Tots tenim una barreja d'emocions, tots estem exposats a sentir, la vida no és fàcil, la vida pot ser meravellosa, vivint el moment històric que estem vivint al llarg de la història, vivint el lloc on vivim, però a la vida perdrem moltes coses, a la vida haurem d'afrontar moltes coses desagradables, i una mica aquest llibre és per aprendre a situar cada una de les emocions i veure per què algunes s'accentuen més que unes altres. És un llibre fantàstic a nivell emocional, com a manual. És molt interessant. I res, us volia donar aquestes pautes a nivell de família i aquestes lectures. I d'altra banda dir-vos, molts me coneixeu perquè han fet durant aquests 2 anys algunes, no diré moltes, però algunes sessions d'educació emocional amb famílies, i animar-vos, posaré el meu correu a la descripció del vídeo, animar-vos a que si teniu algun dubte, algun problema, alguna cosa que voleu gestionar, el que sigui, tant jo com el CIDE estem al vostre costat. Així que moltes gràcies i espero que ens veiem aviat i amb molt bona salut. Una abraçada.